Hola, molt bona vesprada. Una setmana més. Arrenquem este test de magazine a Telesafor. Estem a dimarts 21. Ja saben que continuem i seguirem uns quants dies més parlant de qüestions relacionades amb aquest estat de confinament, amb la pandèmia del coronavirus que ha tingut aquestes conseqüències. Ja saben que els balcons estan convertint-se en escenari d'un fum d'espectacles de tot tipus. És que podríem dir que totes les disciplines artístiques estan representades. Anem a mostrar-los un vídeo que es du a parlar de la nit de Cap d'Any. Vegem i escoltem. Una. Segundo cuarto. Tercer cuarto. Y cuarto cuarto. ¡Las campanadas, señores! ¡Una! Efectivament, són les campanades, i no fa molt, que han sonat. I a on? En el carrer Benissuai de Gandia. Si seguís en les xarxes socials, hauran vist que hi ha una pàgina de Facebook, Vecinos de la calle Benissuai, que pengen cada dia quantitat i quantitat de vídeos. I és que podien dir que cada dia tenen una festa. I nosaltres volem agafar com a referent ese carrer Benissuai de Gandia. I anem a parlar amb dos dels seus veïns que ja estan con nosotros, Iván Moreno, i també nos acompanya José Perea. José, Iván, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, acabamos de ver el principio de ese vídeo. Tenemos varios vídeos que iremos comentando porque decía, podéis ser un referente máximo en la ciudad de Gandía de saber celebrar y montar fiestas, pero por todo lo alto, y cada vez yo creo que se van implicando los vecinos. Por ejemplo, esta de entre los dos nos los vais comentando, esta de Nochevieja que acabamos de ver, ¿cuándo se celebró? Y creo que no fue la primera, ¿no? Pero ¿cómo surgió esta de Nochevieja, por ejemplo? Bueno, pues la Nochevieja fue la segunda que celebramos. La primera fue la de los disfraces. Ajá. Que empezó todo, pues eso, viendo lo que hacían en Italia y todo eso, que tenían, pues hacían cosas en los balcones. Yo tenía un equipo de sonido de una disco móvil que tenía antes. Pude cogerla antes de que pasara todo esto y traerla al balcón. Y a partir de ahí, mi vecino de enfrente, que es Iván, pues empezamos a gestionar esto y él ya gestiona toda la Facebook y eso, que es lo que estamos haciendo, y a partir de ahí pues esto se ha hecho más grande, claro. Claro, Iván, yo no sé si os esperabais la reacción de los vecinos y vecinas de la calle Benissuai, porque prácticamente podemos decir que todos los balcones están llenos, ya no solo a las 8 cuando llega el momento de los aplausos solidarios, sino en esas fiestas puntuales hay mucha respuesta, ¿no? Ya no solo los balcones, sino las redes sociales. Sí, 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 la verdad, somos ya casi 600 personas dentro del grupo y la verdad es que la gente se vuelca con los disfraces. Ahora tenemos el próximo sábado, tenemos la fiesta de Halloween. Uh-huh. Y lo mismo, y bueno, verá la gente todos los vídeos cómo se vuelcan todos los vecinos. Es una fiesta absoluta la que montamos en la calle. Y bueno, aplaudirles a todos por la respuesta y que sigan quedándose en casa, que nos queda muy poquito y que vamos a seguir pasándonoslo muy bien. Ahora hablaremos de esa, recordaremos, la próxima fiesta es la de Halloween, este próximo fin de semana. Y todo eso lo organizáis a través de, lo comunicáis a través de la página de Facebook, creo, ¿no? ¿O tenéis algún grupo de WhatsApp también o todo a través del Facebook? No, todo a través del Facebook. De hecho, hace poco que nos conocemos José y yo. Aún no nos hemos podido tomar una cerveza los dos juntos. No nos conocíamos, vivíamos en frente uno del otro. Y por una persona en común, un familiar de él y amiga nuestra, de mi familia, nos pudimos poner en contacto. Y a partir de ahí tenemos nuestros números y empezamos a moverlo. José, que tiene una mente privilegiada para todo tipo de fiestas, tiene muy buenas ideas y bueno, entonces nos compaginamos muy bien, la verdad. Y eso. José, supongo que ideas van saliendo, pero a chorros, ¿no? No, a ver, la cuestión es que la calle pues esté entretenida durante esos 20 minutos, porque no lo hacemos más largo. O sea, el concepto. He visto que se hacen sesiones de una hora por ahí, o dos horas poniendo música, pero creo que el concepto no es de fiesta, sino de que llega esa final de etapa y ese momento de las 8, que desde aquí también agradecemos a Policía, Guardia Civil, Policía Nacional, Policía Local, ambulancias,
centros de salud de Coruña que salen, ese momentito pues nos hace cambiar el chip y la gente pues está esperando ese rato. Entonces creo que es fundamental esa unión, esa cercanía entre cuerpos de seguridad, vecindario, y todos los días pues están ahí. Siempre se dice lo que se va a hacer. Cuando salgo a hacer los 20 minutos, siempre digo, mañana vamos a hacer esto, ahora y hacemos eso. Y luego por las redes sociales, claro. Claro. José Iván, la Semana Santa oficial no se ha celebrado, pero vosotros habéis tenido, ahí estamos viendo imágenes de esa noche de fin de año, los vecinos en cada uno de sus balcones. Pero decía yo, la Semana Santa, la cofradía del Santo Aplauso de la calle Benisuay, habéis tenido vuestra Semana Santa particular. Comentadme mientras estamos viendo fotografías que nos habéis facilitado. Pues nada, a través de, bueno, hoy en día con las manualidades y como por suerte las papelerías están abiertas, pues bueno, y siempre con cositas de casa, nos hemos podido hacer pues con un poco de cartulina y mucho ingenio, y más que nada también por tener entretenidos a muchos niños y mayores que estamos, y entretenernos y hacernos los disfraces, y la verdad es que la respuesta ha sido muy buena, nos hemos reído muchísimo y nos lo pasamos muy bien. Yo lo que dice José, es un rato que nos divertimos y ya tienes durante toda la semana buscando qué hacer para, claro, para el rato. Claro, es lo que comentábamos, José Iván, lo que estáis diciendo, que ya no solo el momento de lucirlo, ahí vemos la cofradía del Santo Silencio o Aplauso, creo que es, ¿no? Sí. Claro, es mientras es el convoy de andar preparando, ¿no? Bueno, aquí vemos a los legionarios transportando el cuerpo de Cristo. Vamos, sois fieles a la historia de la Semana Santa, ¿no? Sí, no, la verdad es que la respuesta fue tremenda. Yo al principio digo, a ver cómo sale, pues claro, es complicado gestionar eso, pero luego la gente con sus tambores, porque hicimos lo de los tambores en ese momento, y la verdad es que muy bien, muy bien. Pues ya vemos que podíamos instaurar esa Semana Santa alternativa de la calle Benisuay, y aunque se levante el confinamiento, pasemos este estado de alarma por la pandemia del coronavirus, la podéis dejar, ¿no? Que también tampoco estaría mal. estaría bien, pero al final yo creo que esto, una vez termine, sí que vamos a intentar toda la calle, pues intentar hablar con el ayuntamiento, a ver si podemos hacer una cena de sobaquillo o algo para realmente conocernos, porque es triste vivir en una calle, tener a los vecinos cerca y ni siquiera hablar. La vorágine, claro, del día a día del trabajo hace eso. Entonces ahora, pues mira, hemos tenido esta oportunidad, hemos sacado esto bueno de esta situación, claro. Claro, sí. Habéis celebrado la Semana Santa y tampoco os habéis quedado sin mona, ¿no? No. Iván, lo de la mona, ¿cómo surgió? Son caseras. Ahí tenéis Masterchef de la calle Benisuay, dedicado monográfico temático de las monas de Pascua. Algunas eran de compra, otras eran caseras. La cuestión era tener mona en casa, ¿no? Y compartirla. Exacto, sí. Es mantenernos entretenidos, mantener la cabeza pensando en otra cosa, no pensar que estás metido dentro de tu casa. Es intentar distraerte, intentar que todo fluya, que todo vaya bien y ser positivos y mantener la cabeza en otra cosa. Bueno, estamos viendo que lucen de lo más esas imágenes, esas fotografías de los diferentes mones, que el que deiem, pero eso volíem, agafar-vos com a referent en el carrer Benisuay de la ciutat de Gandia, per allò de crear esos vincles, no recuperar esos vincles, perquè avui en dia, sobretot en les ciutats com pugui ser Gandia o ciutats més grans, el dia a dia, el nostre ritme, es fa que moltes vegades ni es veis, ni siquiera Iván, José, vecinos, vecinas de la misma, decías que vosotros vivís enfrente, no os conocíais, pero incluso vecinos de una misma comunidad, de una misma escalera, al final no llegas ni siquiera a hablar, saludas, hola y adiós, y eso es un poco triste, ¿no? A partir de ahora supongo que esto será un antes y un después en vuestra calle, ¿no? Sí, no, yo seguro, yo creo que sí, porque es lo que tú dices, el mismo bloque, a lo mejor un hola y adiós en el ascensor y poco más. No conocemos tampoco nuestras vidas normales, que creo que sería que es fundamental. En los pueblos sí, y se nota que en las ciudades más grandes pues sí que el trabajo y nuestra forma de vida nos lleva a eso, a no hablar, y es fundamental. Sí. Una cosa, vamos rápidamente. Ahí están las monas, que se ha demostrado también que variedad absoluta y completa.
Y también habéis tenido, bueno, el último fin de semana pasado, la feria de abril, que también supongo que habría sido todo un éxito. Y yo invito a la gente que entre, bueno, tenéis también fotos, imágenes de lo que han sido los vestidos, los momentos, pero... echando hacia atrás en las publicaciones de esa página de Facebook, antes de que se celebrara la feria de abril, yo invito a la gente que entre para que vea una de las vecinas que colgó un vídeo de... Dice que me he pasado un poco decorando el ascensor. Yo creo que no. Al ascensor no le faltaba de nada, ¿no? Eso es bestial, esa imagen. Sí, sí. La verdad es que eso anima a la gente a participar y por eso ese éxito de la feria de abril. Feria de disfraces, me comentabais, que todo arrancó, ¿fue la primera, la feria de disfraces? Sí, la fiesta de disfraces fue la primera, porque los dos pensamos que a lo mejor era la más sencilla y que con los niños es una de las cosas que les encanta. Entonces, pues, fue la primera que hicimos y fue Iván lo generó todo por Facebook, ahí es cuando arrancó todo y empezó a sumarse gente, que ya tenemos gente de otros países que están dando solicitudes. Entonces, claro, esto, gracias a él, el que puso lo de Facebook en marcha, pues esto se ha disparado y la verdad, muy bien. Estamos viendo también imágenes que nos habéis facilitado de los diferentes vecinos y vecinas de la calle Benisuay, en sus balcones o dentro, incluso las mascotas, los perros de casa también, disfrazados, porque supongo que ahí el éxito de esta primera convocatoria, de esta primera fiesta de la calle Benisuay, claro... Es todo un convoy, el hacerse una disfresa, el buscar en casa, porque claro, no puedes salir a comprarte un disfraz, es buscar por casa y la gente estaría, ves que convoy ya y supongo que era un éxito asegurado, ¿no? Una fiesta de disfraces. Claro. Al principio, cuando empezamos a hacerlo, dices, ¿saldrá bien o no? Pero claro, es una cosa que a la gente le encanta disfrazarse, entonces pues era obvio que al final salió bien y sin salir de casa, que era lo importante. Sí, por cierto, tú de que la verdad es que pensábamos que participarían más niños que adultos y al final fue un éxito tanto de niños como de adultos. Perdón, Iván, ¿tú de qué te disfrazaste? Yo me disfracé de monigote. Nada, con vestido de negro, una cinta amarilla, como si los monigotes, el dibujo básico del circulito, sí, con los palitos. Ajá. ¿Y José, tú de qué te disfrazaste? Iba de Superman. Vale, seguramente habréis salido en alguna de las muchas fotografías que estamos siguiendo viendo. Sí, seguro. En los diferentes casas de esa calle Benisuay. Una cosa, también tenéis detalles muy particulares, y es que creo que eran Julián y Antonia, ¿no? Sí. Porque ellos, lo tengo aquí anotado, celebraron 61 años de casados. Y claro, tú quisisteis tener un... Creo que tenemos el vídeo que ellos se marcaron un baile. Ahí vemos a Julián y a Antonia bailando los pajaritos de María Jesús y su acordeón. Que así les quisisteis animar, ¿no? Comentadme cómo surgió todo esto. Eso de los pajaritos surgió por una vecina que nos mandó un correo de o amigas o familiares que tienen en Londres, que nos veían. Entonces nos pidieron eso, que hiciéramos lo de los pajaritos y lo hicimos todo el vecindario. La sorpresa fue que Juliana y Antonia viéramos ese vídeo gracias a su nieta que los grabó y bueno, ahí ya se desató todo porque fue una cosa muy entrañable y la verdad es que muy chula. Sí. Nos puso que ese día, al día siguiente, a los pocos días, hacían 61 años de casados y ya empezaron nuestras cabezas, empezaron a funcionar para qué les podíamos hacer. Nos pusimos en contacto con la nieta, a ver qué tipo de canción les gustaba para hacerles una sorpresa. Bueno, se les hicieron pancartas y la verdad es que fue muy emocionante. Bueno, yo creo que, José, Iván, nos quedan muchas emociones por vivir y compartir, que es lo más importante, esas emociones, esos sentimientos que se generan a través de estas iniciativas que tenéis en la calle Benisuay y que nosotros veíamos obligado recoger esta iniciativa y compartirla con toda la gente aquí en este magazine de Telesafor. Por cierto, que este próximo fin de semana, fiesta de Halloween, ¿habéis comentado? Sí, Halloween. Quedan muchas fiestas todavía por celebrar. ¿Tenéis lista larga?
Vamos improvisando también. Bueno, seguro que sí. Una cosa, cuando celebréis esa cena de sobaquillo, que seguro que el ayuntamiento os da el permiso que haga falta y más, ahí también estaremos para reflejar toda la emoción y toda esa familia que ya se ha creado en la calle Berisuay. José Iván, muchísimas gracias. Enhorabuena a vosotros, a todos los vecinos y vecinas de la calle Berisuay. Es un placer y un gusto veros. Y ahora, en estos momentos, es cuando se necesita todo eso que estáis haciendo. Un fuerte abrazo y a cuidaros. Igualmente. Gracias. Gracias. Chao, hasta luego. Durant després del punt i seguit, ara, de la mà del nostre company Marc Oliva, ens anem al Japó. Ja saben que tenim curiositat per veure com viuen veïns d'ací, veïnes de Gandia, en altres països del món. Al Japó ens anem. I seguim amb més informació ací al magazín de Telesafor. Ara el que anem a fer és a seguir viatjant per tot el món. Esta vegada és el torn de comprar-nos ací a Telesafor un bitllet per a Japó, concretament per a Tòquio. I és que un gandiense també, un gandià, Ricardo Almiñana, se'n va anar allí fa al voltant de 5 anys, bueno, i està vivint la seva pròpia aventura japonesa, en este cas. Anem a saludar-lo ja. Molt bona vesprada, Ricardo. Hola, com estàs? Bueno, molt bona nit allí, no? Exacte. Són al voltant de les 10 de la nit allí en Japó ara mateixa. Sí, exacte, les 10 i quarts són ara. Bueno, conta'm, Ricardo, en primer lloc, com estàs? No sé com esteu vivint allí tota la crisi del coronavirus. Estem bé. Des d'ahir van ficar l'estat d'emergència al Japó i ara únicament el que ha canviat és que recomanen que no isquem al carrer i que no ens fiquem en contacte amb molta gent, tenint en compte que en aquesta ciutat n'hi ha entre 25 i 30 milions de persones. O sigui, pràcticament tota, tres quarts d'Espanya, tres quarts d'Espanya sí. Estan vivint allí, en Tòquio. Exacte. És pràcticament tota Espanya està vivint així, tots a la vegada. Aleshores, han ficat molta gent de les oficines en teletreball i ara, al haver cancel·lat ja els Jocs Olímpics, sí que és de veres que estan iniciant molt més casos de coronavirus que realment era perquè abans, per por de no clavar molts casos per a no donar mala imatge, ara, com ja sí que s'han anul·lat finalment, es veu que sí que estan fent més controls i sí que iniciem tots els dies. I cada dia iniciem més. Ostres, la veritat que és un poc el que parlem moltíssimes vegades, tant així com m'imagino que en qualsevol part del món, eixa falta d'informació, en este cas en Japó, es veia més reflectida o més augmentada encara, digut això, no? En què intentaven amagar els casos de coronavirus per a no perdre els Jocs Olímpics, que tenien que ser ara en escassos 3 mesos, si no recordo mal, ara en juliol. Sí, exacte. És cert que era molt evident el fet de que hi havia molts pocs casos i era simplement, des del meu punt de vista, que no estaven fent proves a pràcticament a ningú. No se sentien cap història de fer proves ni res de res. I era molt estrany, molt, molt estrany. Tenint en compte, com hem dit abans, tantíssima gent que viu simplement en aquesta ciutat. La població del Japó són 126 milions, més o menys. Ostres, la veritat que, com bé dius, és molt, molt estrany que en tanta gent, i estant a més tan prop d'un dels grans focos com ha sigut el cas xinès, bueno, pues era raro que no hi hagueren més casos, no, en Japó. Exacte. S'ha de tenir en compte que públicament Xina va donar la veu d'alarma el 24 de gener. I en aquest moment era l'any nou xino. I totes les persones que últimament en Xina tenen diners i venen al Japó. I així, quan va eixir públicament
el coronavirus, així n'hi haven milions, milions de xinos, tan sols en Tòquio. Aleshores, és virtualment impossible que no hi hagueren casos. Era impossible. Bueno, com estàs portant tu concretament, Ricardo? No sé si eres dels que poden teletreballar, treballar des de casa, o has tingut que parar la teva feina. Com estàs portant tu? No, i jo treballo en un hotel, aleshores no poden tancar. Així no han tancat com en Espanya, i també quan tinc amics que viuen en França també m'han dit que en França també estan tancats els hotels. El que sí que han fet és, com estan fent en Espanya, des de fa uns dies, que ja han concretat uns hotels que van a acollir a gent amb simptomologies lleus. Aleshores, ja s'han preparat més de 10.000 llits tan sols en Tòquio per a acollir a gent amb simptomologia lleugera i clavar-los ahí per a que estiguen aïllats i no vagin escampant la malaltia per tot arreu. Però tu ja sí que has de desplaçar-te a l'hotel a treballar. Sí, sí. Legalment, Japó no pot obligar a quedar-te en ta casa. Ell sí que ahir va haver una compareixença del president Abe i va demanar a la societat que limitaren les sortides al carrer, etc. Però legalment parlant no poden obligar-te a estar en ta casa. I si tu eixes al carrer no hi ha ninguna conseqüència legal ni jurídica. Jo puc anar-me'n ara a pegar una volta pel carrer a on siga, que no me pararan, no n'hi ha policia que me controle, no me pararà ningú i no me multarien en absolut. Però no sé si el conèixer els casos dels veïns xinesos o de la resta del món, dels Estats Units, d'Espanya, Itàlia, França, etc., no sé si el que provoca és, encara que no siga obligació, però eixa conscienciació de no eixir o de relacionar-se el mínim possible. Sí, sí, és cert que així la mentalitat és completament diferent, i des que van dir això ahir o després ahir, sí que s'ha notat un baixó molt, molt gran en el carrer. Sí que es veu que està tot molt buit. Perquè de normal, quan tu vas per el carrer, sempre hi ha gent. Així sempre, on vaig, sempre n'hi ha cola, sempre n'hi ha gent. On vaig, s'està a tope per la quantitat de població que hi ha. I ara, quan tu vas per el carrer, no busques ningú. És com si anaves per Gandia, que no n'hi ha molta gent, igual. Bona comparació. Ara mateix a Tòquio és la Gandia japonesa, no? Exacte. Ara és com si estigués en Gandia. Bueno, conta'm, com és un dia a dia teu, Ricardo, ara mateix, des que ja han posat la quarantena, o l'estat d'alarma, millor dit, a Japó? Com és un dia a dia a partir d'ara teu? Nosaltres realment no hem notat molta diferència. Així al Japó no... A banda del fet que així també ha desaparegut el paper del vàter, no sé per què, tot el món té mania de comprar-se'l, és de les poques coses que hem notat diferència. Sí que hi ha, de vegades, hi ha com vagues d'informació que va a la televisió, i sí que notes com que vas al supermercat i hi ha un buidor important, totes les baldes buides. Però els mitjans de transport estan manejant-se, el repartiment de les grans superfícies continua manejant-se. Aleshores, la gent ho diu en el govern i en els periòdics, en els mitjans d'informació, diuen no sigueu alarmistes d'anar a comprar, perquè avui compreu tot i demà està tot per vendre, perquè com demà tornaran a reposar tot el supermercat, demà es quedarà tot per vendre. I és l'únic que sí que de vegades, quan anem i està a tope, o per exemple, després vaig anar al metge i estava el metge, vamos, l'hospital super buit. No havia vist en la vida l'hospital tan buit.
Bueno, pues vist des d'este punt de vista, quasi és hasta bueno, quasi em va vindre bé tot. Mirant des del punt còmic, no? Un avantatge, no? Sí, quasi que em va vindre bé el coronavirus. Bueno, conta, sí, però bueno, ja et dic que no notem una gran diferència com puguis notar en Europa, que estàs obligat a estar en ta casa i no pots desplaçar-te. Així, al no tindre aquesta obligació, no ho hem notat tant. I, a més, com jo no treballo en una oficina, jo he d'anar al treball i, per exemple, sí que puc notar que nosaltres en l'hotel tenim una ocupació ara baixíssima, al voltant del 10%, 10-12% d'ocupació, que sí que és molt, molt gran la baixada. I això sí que ho notem, que no tenim pràcticament res a fer. I des d'ahir, quan va entrar l'estat... Sí, després ahir van anunciar i ahir va entrar l'estat d'emergència i ara han fet així, com si fos el que han fet en Espanya, un ERTE, i no m'han clavat molts dies d'ERTE, però este mes m'han clavat, bueno, no tan sols a mi, a tots, quasi tots els treballadors de l'hotel, de la recepció, 6 dies com a mínim de dies de vacances que seran pagades en tant que ERTE. O sigui, vos han obligat a agafar les vacances en este moment, no? M'imagino. Sí, sí. Ja em van obligar el mes passat a que este mes gastara totes les vacances que me quedaven de l'any passat, que me quedava encara una setmana. Aleshores, este mes treballo tan sols 10 dies. Entre els dies de festa normals, una setmana de vacances i 6 dies que m'han posat d'ERTE, no treballa quasi res. Estàs en comunicació amb la teva gent, la teva família, els teus amics, així a dia, m'imagino que el contaran tot el que estem vivint. Sí, sí, i ho veig també en les redes socials i el periòdic. Sí que ho porto tot el dia. Aleshores, sí que noto quines són les diferències entre com ho vivim així i com està vivint-se en Europa i en la resta del món. Bueno, pues Ricardo Almiñana, mil gràcies per contar-nos la teva història, el teu testimoni des de Tòquio, des d'un dels llocs més poblats del món, tu ho estàs dient mateixa, ara mateixa. Espero que vagi tot molt bé, que no sumen moltíssims casos allí a Tòquio, que estigueu tots molt bé de salut. Bueno, i a veure si ens podem veure físicament de veres pròximament. Moltíssimes gràcies. Espero que sí. Que vagi tot bé. Cuideu-se. Seguim en este test de magazine d'avui dimarts i ara anem a parlar amb la regidora de gestió responsable del territori de l'Ajuntament de Gandia, Alicia Izquierdo, que està, com pertoca, confinada a casa amb la seva família. Alicia, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com dèiem, a casa confinada, que hi ha que donar exemple, és el que pertoca per allò de la responsabilitat individual i social, veritat? Efectivament, jo sempre dic que és molt important que la gent que puga treballar a casa estigui a casa, perquè això també és una feina molt important de cara a mantindre el que és sobretot el control de la corba i, com no, pues agrair a la gent que ha d'eixir de casa per poder anar a treballar també les feines essencials i les importants, que jo crec que avui anem a parlar un poc justament d'això, del sector primari i la seva importància, perquè si ells no van a treballar, nosaltres no podem menjar. I aleshores, aquesta gent, jo crec que, sobretot d'entrada, agrair moltíssim l'esforç que estan fent i la responsabilitat que adquireixen de cara a poder portar l'alimentació a les cases de la ciutadania. Efectivament. Parlem d'aquest sector primari, el de serveis. La despensa, la nevera, la podem tenir plena d'aliments, afortunadament, per a cobrir la nostra alimentació. Però anem a centrar-nos en el peix, perquè en programes anteriors ja connectarem amb el president i el secretari de la Confraria de Pescadors de Gandia, Domingo Ciurana i Enrique Ferrer, per a parlar d'aquesta situació angoixosa que estava patint els pescadors, el sector dels pesquers, perquè tenien quantitat i quantitat de peix que capturaven, però no tenia eixida en el mercat, i fomentar un poc aquest consum, la compra de peix fresc, el del nostre port, en la nostra llotja. I aquesta iniciativa, aquesta crida social, Alicia, des del teu departament, des del govern de Gandia en general, li doneu una espenta, no un suport?
Sí, perquè bueno, la veritat és que el sector pesquer portava molts mesos patint, la veritat, una concatenació un poc de desgràcies. Sabeu que en l'última dana, l'últim temporal de mar, es van trencar les xarxes d'algunes piscifactories de mar. Això va fer que s'amollara molt de peix i també havia incrementat, podríem dir, la presència doncs, de molt de peix en el mar i se pescava molt. Però és que ja amb el tema del Covid-19 i el tancament de restaurants i bars, sobretot, parlem d'aquest cas, penseu que eren un dels màxims compradors, podríem dir-ne, o consumidors, del que era el peix que es pescava al port de Gandia. Aleshores, clar, les barques segueixen eixint a pescar, trauen el peix, però després, a l'hora de vendre'l, molts dels compradors que teníem de manera habitual ja no el tenen perquè estan tancats. Aleshores, des del GALP, que és el grup d'acció local pesquera Gandia a l'Albufera, perquè sabeu que estem com agermanats amb els companys de l'Albufera, d'aquest grup d'acció local pesquera formen part l'Ajuntament de Gandia, com no la Cofradia de Pescadors Domingo, en aquest cas com a patró major, tenen la presidència del GALP. També està la Politècnica de València, n'hi ha altres institucions també per donar suport, també està FAES. Es va pensar en llançar una campanya doncs, per recordar a la gent que era molt important, per un costat, bueno, des del punt de vista saludable, sobretot, consumir productes frescos, perquè això és important. Parlem de verdura, fruita, carn de bona qualitat i parlem de peix. La OMS fins i tot recomana la ingesta de 2-3 vegades a la setmana perquè la proteïna és de molt alta qualitat, la del peix. Però també recordàvem a la gent que, escolta, que Gandia som una ciutat de mar, que en el Grau tenim tota una flota de barques que estan eixint a pescar, que tenim un producte boníssim, que és el peix, dins de la llotja de la nostra ciutat. I, per tant, pues, els recordàvem si podíem fer un poquet d'esforç i comprar peix de la llotja de Gandia, perquè, a més, sabeu que estan etiquetats i quan vas a comprar els llocs tu pots mirar l'origen i l'etiqueta del producte i així ajudar també als nostres pescadors i al nostre sector pesquer pues, a que aquest peix que estan pescant tingui eixida. Perquè tu imagina't eixida a faenar tot el dia, una feina tan pesada i tan dura com és la de la pesca, alçar-se tant de matí a les 3, les 4 del matí, estar 12, 14 hores fora pescant, per després tornar i que el producte que has tret no el pugues vendre. Clar, o que t'hagis guanyat en el dia 30 euros, saps? Sí, perquè a més, Alicia, en ese consum, el comprar peix fresc de la llotja de Gandia, el que estem és retroalimentant la nostra activitat econòmica, el nostre sector productiu, perquè són moltes les famílies que viuen de la activitat pesquera a Gandia. Són moltes les famílies i damunt estem parlant d'un producte de proximitat. I el que tu has dit és cert. A banda de que estem consumint un producte d'alta qualitat, és que estem consumint un producte de proximitat. I a més la gent que treballa són els nostres veïns i veïnes, familiars, coneguts, amics. A través de les pescateries i a través de supermercats, que molts també compren peix a la llotja de Gandia, la gent pot adquirir-lo. És de veres que molta gent m'ha preguntat, ja, però no podem eixir tots els dies a comprar de casa per consumir peix fresc. No, jo ja ho sé. A més, saps que és recomanable sols comprar una vegada a la setmana. Però tu pots anar a comprar una vegada a la setmana, compres el peix, les pescateries l'arreglen superbé, el netegen, per si algú a casa no vol fer tampoc aquesta faena, te l'endús a casa i tu a casa ja te'l pots congelar i la resta de la setmana el pots anar consumint fins a la setmana següent, és a dir, que això es pot fer. I a més sabeu que el Departament de Comerç també va iniciar una iniciativa en la pàgina web de l'Urbalab, una llista de comerços que estan oberts i dels que es poden fer en comandes per telèfon i anar a recollir a la botiga o fins i tot que entreguen les compres a casa. I hi ha alguna pescateria que també entrega a casa. És a dir, que més fàcil, ja impossible. No, més fàcil, impossible. La veritat és que sí que pues volem animar, tornar a recuperar ese missatge que ja vam llançar des del magazín de Telesafor per animar a la gent a comprar, perquè que dèiem, és un producte més que saludable. Estem ajudant als nostres treballadors i treballadores, en este cas en concret, als nostres pescadors que tenim faenant cada dia i és un treball molt costós, molt enfarragós, amb un horari també que tots no podríem aguantar, la veritat. I el que tu deies, la dinàmica és molt fàcil. Te vas a la pescateria, busques el peix de la llotja, el compres, carregues i després tens el congelador per a després anar tirant dia rere dia i menjant ese peix. Una qüestió, també hem de parlar dels horts municipals que s'han recuperat, s'han reobert, per dir-ho d'alguna manera, i torna aquesta dinàmica que està donant molts bons resultats. Crec que va ser, si no falla la memòria, el passat dijous, quan es va alçar, diguem, aquesta prohibició per anar a treballar aquests horts des del Departament d'Agricultura i els usuaris i usuaris, suposa, Alicia, que estaran encantats perquè hi havia molta gana d'anar a treballar aquests horts municipals. Se va a tornar a obrir el període de la petició, però té moltes restriccions i molt de condicionant. Sí.
Jo el que vull explicar és que nosaltres ens vam tancar, nosaltres i tots els municipis, perquè el Real Decret que va establir el govern d'Espanya així ho marcava. Damunt els 15 dies que es van tancar, les activitats no essencials, així també ho requeria. Ho dic perquè doncs, molts usuaris van estar telefonant, preguntaven, i la gent sobretot se queixava que era un poc injust, podríem dir-ne, que es poguera anar a un supermercat a comprar productes de primera necessitat, però que una persona que tenia un trosset de terra i s'havia fet l'esforç de plantar-se-ho no poguera anar a collir-ho. La nostra resposta era que la llei no ho permetia, és a dir, no era un capritx del govern municipal no deixar-los anar. Clar. I això, la setmana passada, quan es va tornar a modificar el Real Decret, que sabeu que era una miqueta més flexible i tornava a recuperar activitats no essencials, nosaltres vam fer la consulta a serveis jurídics també i als departaments que pertocava per veure si hi havia alguna viabilitat per poder obrir-los. A veure, no es tracta de que estiguen oberts, perquè no estan oberts. No n'hi ha un horari i uno no pot anar a passar allí el matí perquè l'objectiu no és anar a fer activitat de camp. No estem parlant d'una activitat professional del camp, perquè els professionals del camp han pogut anar a treballar tots els dies amb els seus permisos i els seus documents. Sí. No estem parlant d'una propietat privada particular, perquè els particulars sabeu que demostrant la titularitat de la terra també poden anar a treballar-la. Així hi ha una qüestió restringida, però que permet com a mínim anar a collir el producte que ho havia conreat. Aleshores, hi ha uns telèfons, que són els dels guardes rurals, a disposició dels propietaris. La gent telefona, li donen dia i hora, aleshores nosaltres li trametem un permís escrit per a aquest dia i aquesta hora en concret. I estem parlant també d'una hora a la setmana. Ho dic perquè des que ho van publicar molta gent havia dit tots ens tenim que quedar en casa i ara la gent se'n pot anar als horts allí a passar el dia. No, la gent no va als horts socials a passar el dia. Val? Si estem parlant sempre, l'objectiu sobretot és no deixar perdre aquest producte de primera necessitat que està allí plantat, que es pot collir, és un producte de qualitat i per a alimentar-se ho mateixa. Per tant, s'ha de portar les condicions de seguretat que l'estat d'alarma sobre la Covid-19 marca. Els guardes rurals estan allí presents, obrin, les persones entren, hi ha un aforament limitat també per controlar sobretot també la seguretat i la salut de les persones que vagin, i la gent té una horeta. Estem parlant de trossos de terra molt xicotets, saps? Sí. Alguna persona me diria, pues en una hora no dona temps a treballar la terra. Jo ja ho sé que no dona temps, però si estem parlant de trossos molt xicotets, un no té temps a collir, a poder arreglar una miqueta. I a més estem tenint un temps, la veritat, que a nivell meteorològic no para de ploure i plou bé, per tant la terra, la veritat, està banyada, està bona. I per tant la setmana següent podia tornar a demanar un altre permís d'una hora més. És a dir, que hem interpretat que la modificació del Real Decret ho permetia, pensàvem que era interessant que la gent poguera anar i exercir aquest dret a poder anar a aquesta parceleta que tenia adjudicada públicament, però amb unes restriccions que pensem controla i manté la norma de l'estat d'alarma, clar. Clar. Tu has comentat, Alicia, que no es ve massa de sentit que es permetira, però no és una qüestió de responsabilitat de l'Ajuntament de Gandia, que ha de complir aquesta llei que ve d'altres administracions superiors d'un àmbit territorial molt més ampli. Clar, però no tenia massa sentit pensar, és el que deia la gent, se me permet anar a un supermercat on hi ha una major exposició a estar contagiat per el virus, per la massificació de gent, perquè n'hi ha molta gent que passa, que toca, jo vaig darrere, i que no es permet anar a una persona a un trosset de terra a replegar els productes. Però el que tu comentaves, és una qüestió de complir la llei que no depèn de l'Ajuntament de Gandia. Era una qüestió sobretot de control de mobilitat de la gent pel carrer, perquè igual implica agafar el cotxe i, clar, al final el que no es vol és que s'ha d'entendre. Això que està passant no ens havia passat mai. I aleshores són mesures extraordinàries i de vegades dona la sensació que anem un poc improvisant, però no és que siga una sensació, és que cada dia ixen modificacions i normatives noves o instruccions noves per part dels cossos de seguretat, per part del govern d'Espanya, per part del govern autonòmic. Llavors, nosaltres el que estem intentant, sobretot, ja t'he dit, no és improvisar, sinó és adaptar el més ràpidament possible en benefici de tot el que puguem les normes noves que estan eixint. Pensa que aquest decret es va modificar el dia 14 d'abril i el dia 15 d'abril, al dia següent, l'Ajuntament de Gandia ja havia fet una instrucció en prèvies consultes perquè a partir del 16 del dijous passat ja es poguera començar a demanar l'assistència. És a dir, que anem actualitzant conforme podem. Fins ara no ho havíem fet perquè la llei no ho permetia, clar.
adaptant-se de forma ràpida. Però que quede ben clar, està tota la informació a les xarxes socials de l'Ajuntament de Gandia. N'hi ha limitacions, com per exemple ese nombre de persones, i sobretot vaig a dir aquests dos números de telèfon que està a disposició, que són per a contactar amb els guardes rurals, per a agafar cita, per dir-ho d'alguna manera, entre cometes, dia i hora, per a poder anar. És el 647 35 58 11 o bé al 647 35 58 12. Esos telèfons per a poder anar a ese hort urbà municipal. Una última qüestió, Alicia, i és que avui mateix també es torna a recuperar l'activitat agrícola pel que fa a les cremes, no? Sí, mira, és una altra curiositat que durant l'estat d'alarma, bueno, des del primer real decret que va traure el govern d'Espanya s'havia prohibit les cremes agrícoles. No estem parlant de Gandia, estem parlant de tot el territori. I ja es va fer una modificació també en aquest últim real decret, el mateix que nosaltres interpretàvem que podíem regular també l'assistència als horts socials d'una manera molt condicionada. I a partir d'avui mateixa, de 21 d'abril, es torna a iniciar el que és el període de cremes. Si la gent que té horts, de cremes agrícoles, estem parlant, vol realitzar les cremes, perquè sabeu que després en període estival no es poden fer, ni en dies i ni en horaris. Ho tenim penjat en el Facebook de l'Ajuntament de Gandia. Els mateixos telèfons que has donat, per cert, serveixen igual si algú vol cremar per a consultar els guardes rurals, perquè són els guardes rurals. És a dir, que estan penjats tant en la notícia dels horts socials com en la notícia de les cremes agrícoles. A partir del 21 d'abril fins al 31 de maig, després del 31 de maig paren les cremes i se torna a recuperar del 1 de juny al 16 d'octubre, canvia, perquè ahir ja només és dilluns, una vegada a la setmana, i ara estaríem parlant de 3 dies a la setmana. Però bueno, és un poc complex, per tant, per no dir tants dies, tantes hores i tantes condicions, val la pena que realment qui estigui interessat entre al Facebook de l'Ajuntament de Gandia, busque la publicació o telefone als guardes rurals i pregunte, mira, jo tinc un hort, perquè en aquest cas hi ha específicament una normativa per a Marxuquera i una altra per a la resta del terme. Sí. I la gent dirà, per què? Pues perquè hi ha lleis estatals i autonòmiques que marquen franges de separació de muntanya, sobretot per previndre problemes d'incendis. Val? Sí, és evident. És molt clar. Llavors, de vegades, pues, el que fem és que nosaltres marquem els dies per a que els guardes rurals i els bombers també, per exemple, tenen este calendari. Així no sabem quins dies es pot cremar a Marxuquera, quins dies en la resta del terme, i també tenim l'ull més posat els dies que sabem que es crema en cada lloc. Mm. Perfecte, molt bé. Alicia Izquierdo, volíem fer esta xerraeta amb tu com a regidora de gestió responsable del territori, l'Ajuntament de Gandia, perquè són qüestions importants que les que hem tractat avui estan directament relacionades amb l'activitat econòmica i el nostre dia rere dia. Alicia Izquierdo, moltíssimes gràcies per obrir les portes de ta casa. Una forta abraçada a tu i a tota la família, sobretot a la membre més menuda de casa. La meva filla està, jo crec que, com no s'entera que és molt xicoteta i té 2 anys, ella està encantada de veure a son pare i a sa mare, ella tot el dia. Tot el jaleo en casa, està encantada. Sí, Alicia, a cuidar-se, una forta abraçada. Moltíssimes gràcies. Seguim. Ja sabem què passa després demà. Després demà és dia 23, sí, el dia del llibre. I hi ha que celebrar-ho d'una manera especial, que no saben com fer-ho, doncs bé, si divendres passat es van acompanyar, ja sabran que des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia tenen en marxa una iniciativa més que original i que necessita de la participació de totes i de tots. Fer la teua maceta amb les teues flors particulars, escriure un poema i penjar-ho al balcó. Poemes al balcó. És el nom d'esta campanya de la que avui tornem a parlar, perquè volem que participen tots els que estan allà a casa, més grans, menys grans, més joves, pares, mares, tios, els iaios, els netets, i volem recordar què s'ha de fer per a participar, i ho fem amb una de les bibliotecàries de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, Marisol Montaner. Bona vesprada, Marisol. Hola, bona vesprada, Dani. Bueno, la primera pregunta, Marisol, com va ese convoy poètic de poemes al balcó que anem a recordar ara tot seguit, però hi ha participació de la gent? Hi ha molt d'ambient, hi ha molt d'ambient, no només entre l'equip de bibliotecàries i bibliotecaris, que ja entre nosaltres ja anem ensenyant-nos els nostres treballs,
Sí. Sino que también diuen que al número de WhatsApp de la biblioteca están comenzando a arribar ya moltes fotografies, molts vídeos, i és això el que esperem, que la gent s'anime, la gent, com tu molt bé has dit, de totes les edats, s'anime i ens envien aquestes fotos i aquests vídeos amb els seus tests i amb els seus poemes. Estarem encantats del dia 23 poder compartir-los per a tota la gent i tot el nostre públic de Gandia i de la resta del món, perquè, clar, és una iniciativa oberta. Clar, és online i és el que té. Anem a recordar, és el número de telèfon. Prenguen bona nota allà a casa per a saber quin és el número de telèfon a través del qual, pues, a través de WhatsApp, poden enviar aquests vídeos que comenta Marisol. Anem a recordar 678-83-74-02. Però, clar, la base, jo crec que ahir tu tens, Marisol, per a mostrar un exemple del que és l'element base del que hem de traure al balcó este pròxim dijous, després demà. Pots mostrar-ho? Clar que sí. Mireu, el que pretenem des de l'equip de les biblioteques és que fomentem la fantasia, la imaginació, la creativitat. Aleshores, si passeu per el nostre Facebook, per Biblioteques Gandia, veureu el nostre vídeo de la promoció de la campanya i adjunt trobareu plantilles per a poder elaborar els textos, d'acord? Aleshores, teniu textos, podeu triar el model que vulgueu i després hem de decorar el text amb les flors. Aleshores, imaginació al poder. Podem utilitzar qualsevol tècnica, qualsevol material i el que és molt important, pensar en un poema. El poema pot ser propi, com el de la meva filla, que va escriure, li va dedicar als metges i a les metgesses, o pot ser un poema que ens agrade particularment i que copiem i que després indiquem qui és l'autor o l'autora. Això és important. Si no és nostre el poema, hem d'indicar qui és l'autor o autora. Clar, sempre la referència d'aquest autor o autora. I per a que quede ben clar, que algú dirà, però no sé com fer-me per a fer tan bonico com té Marisol ara mateixa. Tu acabes de dir, la pàgina de Facebook, Biblioteques Gandia, es poden descarregar plantilles per a sobre les quals treballar per a aconseguir resultats com aquest que estàs mostrant-nos. I allò que és el principal, que aquests textos, en aquestes flors tan colorides, en el seu poema, s'ha de penjar al balcó ese mateix dia 23. La veritat és que és una iniciativa més que agradable, no? per a treballar-ho i disfrutar-ho en família, no, Marisol? Sí, exactament. Això és el que pretenem. El que pretenem és donar-li vida al balcó, perquè realment és un punt neuràlgic de la nostra vida per les circumstàncies. Sí. Aleshores, ja que estem tant de temps al balcó, anem a aprofitar i anem a utilitzar-lo per a coses que mai l'hem utilitzat abans. Eixim al balcó a aplaudir, eixim al balcó a relacionar-nos amb el nostre veïnat. Ara anem a eixir al balcó a compartir poemes. Aleshores, això, una vegada estiga ja confeccionat el text amb totes les flors, el poema escrit, podem fer dues coses. O bé ens fem una foto, o bé també podem gravar un vídeo recitant el poema. Aleshores, és tan fàcil com enviar aquesta foto o aquest vídeo al número de WhatsApp que has dit anteriorment, i el dia 23, des del Facebook, des de les xarxes socials de les biblioteques de Gandia, mostrarem el resultat d'aquesta campanya fabulosa, colorida i plena de bon rotllo i de forç. Plena de color i de poema, que és això en definitiva per a celebrar d'aquesta manera tan especial ser del llibre. Per tant, és bàsic. Si tens dubtes, entres a la pàgina de Facebook, Biblioteques Gandia, ahí pots descarregar-te la plantilla, i si no, és fàcil també. Entre tots els membres de la família poden fer textos com aquest que tens a les mans, posar un poema propi o d'un altre autor o autora,
ese element, el penges el dijous dia 23, després demà al balcó, sense oblidar fer-te una foto o bé gravar-te un vídeo llegint ese poema i la foto o el vídeo enviar-ho a través de WhatsApp al número de telèfon 678-83-74-02. Pues es volia fer ressò un dia més d'esta iniciativa tan, tan fantàstica com és Poemes al Balcó, que ens arriba, com diem Marisol, des de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia. Marisol Montaner, bibliotecària, membre d'esta gran família de bibliotecaris i bibliotecàries de Gandia, moltíssimes gràcies. I ens anem en aquesta imatge tan perfecta que tenim ahí amb tu en aquest poema al balcó, que dius tu aquest poema que fa la teua filla. Enhorabona per la iniciativa i de ben segur que seguim parlant. Molt bé, moltíssimes gràcies a vosaltres i vos esperem al balcó, no falleu. Gràcies. Gràcies. Estem ja a punt d'acomiadar-nos, però crec que abans de dir-los fins a demà tenim una visita, jo diria que una visita especial, perquè suposa que si ens acompanyen tant en ràdio com en tele, en este grup mediàtic, Grupo Radio Gandia, sabran qui és. Santi Roca, buenas tardes, Santi. Buenas tardes, ¿qué tal, Dani? ¿Cómo va? Muy bien, pues mira, aquí estamos en el plató. Yo veo que tú confinado en casa porque estás con el teletrabajo, ¿no? Supongo. Sí, estamos en ello, sí. Estamos con el teletrabajo y bueno, viéndote todos los días. Oye, ¿y cómo se lleva eso de cada día? Porque tú eres un tío muy, muy activo, muy inquieto. Eso del día a día en casa, ¿cómo se lleva? Pues mira, te digo una cosa. Me estoy haciendo un cocinitas profesional, ¿eh? O sea, no es por nada. Cosa que no había hecho nunca, pero bueno, la obligación también nos permite ampliar nuevos escenarios y la verdad que me está dando por ahí, cocinar. Ah, oye, Santi, ¿y entonces para cuándo los tutoriales de cocina? Estoy trabajando ese asunto y te quiero presentar una propuesta la semana que viene. Ah, pues perfecto, pues ya lo vamos gestionando, a ver cómo lo vamos dosificando esos tutoriales. Sí, oye, sí. Pero dejamos la cocina para otro, sí, para otro momento. Vamos. Porque hoy nos traes un vídeo que viene desde el ámbito deportivo. Coméntanos. Sí, a ver, desde la llegada de Raúl García al Obispo del Básquet, la verdad que está trabajando muy bien a nivel de comunicación y a nivel de redes sociales. Y en los últimos días está tratando de mantener la ilusión en los aficionados, el interés, ¿no?, y la atención. Y me llama mucho, o nos ha llamado mucho la atención, el último vídeo que han subido. Además, nos ha gustado mucho verlo. Se trata de Zach Morley. Seguramente el mejor americano que ha pasado por Gandía, si dejamos al margen la nostalgia de Nate Johnston, que fue el primer americano de color, negro, que llegó a la ciudad con sus 2'10", que paseaba por Gandía y que todos le mirábamos como en fin, como aldeanos, podríamos decir, del mundo del baloncesto, pero Zach Morley marcó una época. Lo hizo en dos ocasiones, ha sido seguramente, insisto, el mejor jugador del club y en la mejor etapa del club, la etapa del club en la que estábamos en Leboro. Y luego, pues la segunda etapa en la que se evitó el descenso de ese oro con Jorge Jiménez, desde luego con Isma Cantón en el banquillo, con Héctor Manzano, con Lowton, en fin, con Alex Burgos, un equipazo. Y el club, bueno, vas contando, Santi, yo voy asintiendo con la cabeza, pero no tengo ni idea de lo que estás contando. Sí, yo te veo como, te estoy viendo y digo, el tío controla. Y además, de verdad. Pero te insisto en que ver a Zach, a la gente que nos gusta el baloncesto y a los aficionados, estoy seguro que les ha dado un subidón de moral, porque encima, fijaros en el detalle, ahora veremos el vídeo, fijaros en el detalle, está en su domicilio en Estados Unidos. No me pidas el pueblo porque no lo sé, pero está en Estados Unidos y detrás aparece marcada la camiseta del Unisto de Básquet. Lo tiene aquí metido esa época, ¿no? Pues sí, no sé, él ha jugado en otros... Ha jugado en otros equipos importantes como el Breogán, sí, o como el Alba Berlin, que es un equipo top en la competición europea, pero mantiene nuestra camiseta. ¿Vemos el vídeo? Vamos. Hey Gandia Basket family, Zach Morley here. I just want to send you a quick message, make sure everyone's staying safe, staying healthy during these difficult times. We're all in this together, you know, it's not easy, but as long as we are staying home, staying with family, you know, making sure that we do what's necessary now so that we can get out of this difficult time. Just want to send my well wishes to everybody there. Hope you're staying safe. Look forward to eventually getting back over and visiting everybody and visiting Gandia again. It was like a second home to me. A lot of great memories, a lot of great friends. Once again, stay safe, stay home, and we're all in this together.
Bueno, pues ahí estaba, ¿no? La verdad es que tú lo has dicho, ahí estaba la camiseta luciéndola como más que satisfecho, y hablaba que es como su segunda casa, Gandía, que tiene ganas de venir. Sí, bueno, pues ese anuncio también ha gustado mucho. Zac vino aquí y era prácticamente un desconocido, y en Gandía se hizo famoso en el mundo del baloncesto y triunfó a nivel continental. Oye, que estoy hablando aquí contigo, se me antoja como si estuviéramos haciendo una conexión en Norteamérica, no sé, nuestro corresponsal en Norteamérica, que nos trae pues esas pinceladas americanas. Si quieres te hablo en inglés, pero mejor otro día, ¿eh? No, mejor no. No sé cómo saldría tu habla y cómo saldría el hecho de escucharlo. Regular. Yo. Fatal, esto aquí podemos montar un pitote. Regular. Oye, bueno, Santi, que nada, que... Dime. Yo sé de deporte, ¿eh? Dime. Prometo traerte más vídeos de deporte. Perfecto. Aquí, ya sabes, aquí tenemos cabida porque el magazine de Telesafor lo hemos ampliado en cuanto a duración. Todo lo que haga falta, porque lo que queremos es que la gente en casa, en ese confinamiento, excepciones que algunos van a trabajar, pero que tengan alicientes, que entretenerles, ¿no? Y les gusta a la gente conocer visiones, experiencias de otros lugares, de que no sea todo aquí en nuestro país. Así es que todos los vídeos que quieras, Santi, un placer. De pronto. Un abrazo, cuídate. No. Y nosotros ya, hem de posar el punt i final, però ja saben, no ens anem sense escoltar un bon conte de la mà, ja saben, de la bibliotecària de la xarxa de biblioteques de Gandia, Lola Camarena. I després continuen en Telesafor perquè arriba un nou programa de Queda't a casa, que Telesafor te trau. Gràcies per la seva companyia. Esperem que hagin estat entretinguts un ratet i demà més, així, en Telesafor. Gràcies. Hola, jo em dic Mireia i esta és la meva germana. Hola, jo em dic Joana, tinc 6 anys. I anem a contar este conte que es diu Per a què serveix un llibre? I de fet, per a què serveix un llibre? Un llibre és una illa de calma. Un llibre és un amic quan els altres t'empipen. Un llibre és una aventura que vius sense ni moure't de casa. En un llibre hi pots trobar la solució als teus problemes. Un llibre et pot acompanyar a tot arreu. Un llibre t'ajuda a entendre millor la vida. Un llibre és suspens i esgarrifances. Un llibre et fa créixer. Un llibre és un moment per compartir. I també és una carícia. Un llibre és un viatge que fas. Un llibre és la veu d'algú. Aquest llibre l'ha fet algú com tu. Tu també pots fer un llibre. I si us ha agradat, podeu aplaudir.